Hola, bona tarda a tothom. Ara ja ha vingut la ponent que faltava, la Laia. Agrair-vos públicament l'esforç de venir aquí. Aquest acte s'ha muntat a la carrera en un dia. Vaig atabalar dues noies bastant aquí perquè aconseguir fer aquest acte. Vull dir, us agraeixo l'esforç de venir tan ràpid, enviant whatsapps, vol dir això, sí, per dimarts. No podeu faltar, jo, que és massa just. I, vale, ho sé i hem fet l'esforç, així que agraït doblement. A veure, faig una presentació molt ràpida, perquè no és l'important. El Sebi Campdepadrós, molts de vosaltres el coneixeu perquè vivíem en aquest carrer fins fa poc. Ara segueix vivint, el terme del que hi ha, però el meu, la meva residencial. Però és el que hi ha, o sigui, que no ha marxat, que bé, llicenciat en dret, va en la llista de president, bueno, no ho he dit bé, però, sí, sí. El coneixereu molt, s'ha aficionat als castells, era presidia la coordinadora de castells de Catalunya. Amb això comparteix afició en l'altre ponent, que és la Raquel Sans, per Esquerra Republicana, que és llicenciada en periodisme, igual la coneixeu per haver fet diversos programes, a TV3, Els Castells, Quarts de Nou, que ha fet un llibre sobre Els Castells, de Quarts de Nou, i faig presentacions ràpides perquè no és l'interessant. I la Laia Estrada, que els que sou aquí, bé, també la coneix tothom, no? Tarragona és llicenciada en Ciències Ambientals, professora i actualment regidora a Tarragona per la CUP. Bona tarda a tots tres i gràcies per haver vingut. A veure, això ho plantegem una mica com una taula rodona, on vull que sigueu molt participatius si feu preguntes. Arrencarem sobre dos temes que s'expliquin. Parlarem de com hauria de ser la campanya, de com la presentaran els tres partits. Jo m'han dit que no ho digui, però ho diré com a assemblea. Ens hauria agradat que hagués hagut un ponent perquè hagués sigut una llista única, perquè creiem des d'assemblea que un moment s'ho val. Que un moment es faria anar tots com un equip. No és el cas, no hi ha res a fer, no cal parlar del tema. Suposo que tots els que esteu aquí votareu amb un dels tres llistes, això està claríssim, però bé, ens agradaria a tots saber una mica quines són les seues línies i com anirà i quins punts d'acord tindran. I bé, no sé qui vol començar. Tu mateix, que estàs aquí al meu costat, i anem seguint i després pregunteu, sobretot pregunteu. Gràcies. Gràcies, Agustí, doncs, per muntar-ho i gràcies a tothom per ser aquí. A veure, si es tracta de muntar, de parlar de la candidatura, evidentment no ha sigut possible la llista única, per tant, efectivament, és un tema que ja no val la pena discutir, i de fet, si jo sóc aquí és en tant en quant em van trucar per formar part de la llista del president, que efectivament no és una candidatura única, però és una llista que, si mireu bé la composició, no només d'aquí a Tarragona, sinó mireu també la de Barcelona, mireu la de Lleida, mireu la de Girona, veureu realment que és una llista plural amb gent molt diversa i la immensa majoria de gent independent i, a més, venint de moltes tradicions polítiques. Hi ha gent que ve d'Iniciativa, hi ha gent del PSC, com la que va de número 2 aquí a Tarragona, de fet la número 2 aquí a Tarragona, la senyora Teresa Pallarès, ve del PSC, per exemple, ve de ser la gerent de la EQT, de l'Associació de la Química a Tarragona, i a més havia estat subdelegada del Gobierno, allà a la plaça Imperial Tàrraco, és a dir, on ens anàvem a manifestar i a protestar el dia 3 d'octubre, doncs ella era precisament
la que estàvem anant allà uns anys enrere i, en canvi, ha anat cap a aquestes posicions. Sí que és veritat que hi ha, òbviament, gent del PDeCAT, però, a més, si fixeu, són gent, sobretot alcaldes, no realment arrelats al territori. Evidentment, la funció principal d'aquesta llista, d'aquesta candidatura, és amb l'enfocament que es donen aquestes eleccions. L'enfocament d'aquestes eleccions és derrotar el 155, derrotar a tots el conjunt de les candidatures unionistes, perquè l'independentisme hem d'aconseguir la majoria absoluta de vots i d'escons per recuperar el Parlament i el govern. Aquest és l'objectiu bàsic i primordial. I, evidentment, el que s'haurà de fer a continuació és eliminar el 155 i recuperar les institucions. Sense aconseguir que l'independentisme arrasi a les eleccions del 21 de desembre, no tindríem continuïtat. Per tant, en canvi, són les eleccions que les hem de veure com una oportunitat fantàstica, les hem d'aprofitar i, a més, sobretot, perquè la bufetada més gran al 155 és precisament via la votació, via les urnes, fer tornar els llocs que els hi correspon al president i als consellers il·legalment destituïts. Aquest és l'enfocament de la candidatura i d'aquestes eleccions i ho deixo aquí perquè més val precisament que ens dediquem a respondre les preguntes i qüestions que vulgueu plantejar. Gràcies. Bé, jo si després vosaltres voleu que entri més en detall en per què la CUP no apostava per una candidatura unitària, doncs hi entro. D'entrada, explicar-vos que nosaltres en l'Assemblea Nacional Extraordinària que vam celebrar no vam plantejar la possibilitat de fer una coalició entre partits. L'opció unitària que ens plantejàvem era una llista cívica. Per tant, la idea de coalició ni tan sols ens la vam plantejar. Nosaltres vam fer una assemblea per decidir si havíem de concórrer en aquestes eleccions. D'entrada, a nosaltres ens hauria agradat que haguéssim pogut debatre en el marc de totes les forces independentistes si hi havíem de concórrer o no. Probablement hauríem arribat a la conclusió que sí, però si més no trobàvem a faltar aquest debat previ, no només entre forces polítiques sinó també entre entitats. I un cop nosaltres decidim que sí, que hi hem de concórrer, que hi hem de ser en aquestes eleccions del 21 de desembre sense tenir massa clar fins i tot si hi arribaríem, perquè hi havia amenaces sobre la taula de possibles il·legalitzacions i tal, nosaltres al final doncs, sortim d'aquesta Assemblea Nacional Extraordinària amb un compromís, que és que nosaltres concorrem en aquestes eleccions bàsicament per continuar materialitzant la República Catalana. I en el cas que aquesta República Catalana o que aquests plantejaments de República Catalana nosaltres veiéssim que no s'estan tirant endavant o que detectéssim que s'aposta per altres vies, el nostre compromís és el de boicot a tot el que sigui un retorn al que és l'autonomisme, al marc autonomista. A partir d'aquí, nosaltres entenem que la campanya que ens toca fer ara és explicar clarament que l'aposta per la República és una aposta per drets socials, drets polítics, per una vida més justa. És a dir, deixar molt clar que no parlem d'una redefinició de fronteres perquè tot segueixi igual, sinó que nosaltres volem un canvi perquè tot canviï, absolutament tot, i que aquelles persones que ho estan passant malament en termes econòmics, en termes socials, identifiquin el projecte de República Catalana com un projecte de futur per la seva millora. Sabem que és complicat perquè hi ha hagut moltíssima manipulació en relació al procés d'independència, hi ha hagut moltíssima manipulació perquè és l'únic que han sabut fer des de l'Estat espanyol, mentir, deformar el projecte de República Catalana i judicialitzar un conflicte polític davant la incapacitat que ha tingut aquesta gent d'abordar-ho en els termes que calia, que era políticament. A nosaltres, per tant, la idea de fer campanya com si no passés res no ens agrada, ens incomoda.
anem a unes eleccions imposades i, per tant, nosaltres arribem a la conclusió que en aquestes eleccions, més enllà de fer doncs, els típics actes centrals de campanya, mitineros, a nosaltres el que ens interessa és cedir espais de participació on poder debatre, on poder analitzar, on poder fer revisió de com arribem fins on hem arribat i sobretot que ens segueixin permetent aquest procés d'empoderament popular que per nosaltres és clau. És a dir, nosaltres entenem que a partir del 21 de desembre la forma de materialitzar la República és doble. D'una banda, amb valentia al Parlament i d'altra banda, amb fermesa al carrer. I el que hem vist el 20 de setembre, l'1 d'octubre, el 3 d'octubre o el 8 de novembre són les evidències que quan el poble està organitzat ho pot tot. I sobretot això va per l'1 d'octubre, que contra tot pronòstic van poder votar i això no va ser una victòria dels partits polítics ni tan sols de les entitats, sinó que va ser una victòria de la gent sense precedents. I el 3 d'octubre doncs, vam veure una mobilització també sense precedents en el sentit que es va aconseguir la vaga general més gran dels darrers temps a Catalunya. Per tant, per nosaltres aquest poder popular és fonamental, cal mostrar el suport de la gent a la República, no només per ajudar-la a fer-se efectiva, sinó també perquè és un toc d'atenció a nivell internacional, per demostrar doncs, que això no és una cosa de quatre grillats, sinó que això és un anhel de la gent i que la gent està disposada a batallar per allò que li pertany. I en aquest sentit, doncs, nosaltres no volem pensar merament en vots, que evidentment doncs, també hi hem de pensar, perquè al final les eleccions doncs, veurem qui ha aconseguit més vots, si les forces independentistes o les forces del règim, sinó que nosaltres volem veure aquest procés també de campanya com un pas més en aquesta presa de consciència. Bé, jo ho tinc més complicat. Bon vespre a totes i a tots. Els companys doncs, ja han exposat una mica com veuen aquesta campanya pel 21 de desembre. Des d'Esquerra Republicana, en aquest cas, el primer que veiem o el primer que considerem és que és una necessitat, una urgència i una oportunitat per treure de la presó els consellers empresonats, en aquest cas els presos polítics, el president de l'Assemblea, entre d'altres, el president d'Òmnium, i una necessitat vital de que el govern que tenim a l'exili pugui tornar. És a dir, el 21 de desembre és una oportunitat, és de fet la nostra obligació de retornar a aquestes persones, retornar-los la llibertat. És el punt de partida. Sense aquest punt de partida no podem parlar de res. Per tant, la llibertat és el punt número 1. El 21 de desembre, com enfrontem la campanya o com veiem la campanya? La veiem com també una oportunitat d'encomanar i de tornar-nos a encomanar, la Laia en parlava, l'esperit de l'1 d'octubre, de posar aquesta il·lusió, de posar aquesta força, aquesta intel·ligència del poble, aquesta cohesió, aquest treball en equip que ens ha portat fins on som. Sense tota aquesta força de la gent, sense tot aquest anhel de llibertat, de construir un país millor, difícilment podrem encarar una campanya. Per tant, com encarem la campanya? Doncs contagiant il·lusió, contagiant la necessitat d'evidenciar els dos blocs de què parlaven els companys, el bloc del 155 i la resta, és a dir, els que estem per la democràcia, els que estem per la defensa de les institucions catalanes, els que estem per la defensa de l'escola pública del nostre país, pels mitjans de comunicació públics, pels que no tolerarem els atacs que estem vivint. És realment molt greu, és a dir, com encarem la campanya? Bloc del 155 i la resta, i hem de guanyar. El 21 de desembre no tenim cap altra feina que mostrar d'alguna manera tota aquesta força, tot aquest esperit, totes aquestes ganes que tenim com a poble i anar el 21 de desembre i desbordar-los amb vots. Hem de guanyar i hem de sumar, és a dir, encarem la campanya amb tres veus molt potents, amb tres veus diferents. Hagués pogut estar una llista única, possiblement sí, però hem de veure les tres llistes com una oportunitat d'abarcar un espai més ampli. Nosaltres necessitem que l'espectre del bloc que fa front al 155 sigui el més ampli possible. I si això ho podem aconseguir amb tres llistes, amb la llista d'Esquerra, de la CUP i en aquest cas la llista de Junts per Catalunya, doncs endavant. És a dir, hem de sumar i hem de ser molts, hem de ser
més que ells. I aquesta és, d'alguna manera, la manera com encarem la campanya. Ara vindria. Hola, bona nit. Gràcies a tots. Jo veig bastant normal, per ser que treballes a TV3. Bueno, treballava. No, però és igual, m'està al dir-ho. No anava per aquí. Vull dir que guanyarem, jo ho tinc bastant clar. Aleshores, la meva pregunta és, i el 22? Si com ho deixo per la segona part, vull dir, no tinc problema. La pregunta introductòria, sí. Segon bloc. Ens l'apuntem. No sé si voleu contestar o la De la llista única no val la pena parlar-ne perquè no he estat, però sí us hauríeu de centrar que a nivell estadístic sumem més separats que tots junts. Altrament, el que sí que s'hauria de recuperar és un missatge. La forma, una expressió que dona a entendre que aquest moviment independentista és de base i és del poble i que té en contra totes les empreses de l'IBEX i tota la gent que viu sense treballar. Esperem guanyar, però també esperem, tal com mig apuntat la Laia, que l'endemà els polítics no us tremolin les cames com va passar algun dia del mes d'octubre. Això ha de tirar endavant perquè més enrere ja no hi podem anar. I hauríem d'engrescar molt i molt a tota aquesta gent que diuen que pateixen i que la Generalitat acusen la Generalitat de que els hi han retallat el no sé què i no sé quantos. I se'ls ha de fer entendre que si hi han hagut retallades és perquè les retallades les patim des del govern central. Que ens han tret tot el que ens podien treure i encara ens en trauran més, de tot, de tots els àmbits. I tal com vaig dir un dia, una vegada aquí, per unes eleccions, l'únic que no ens han tret és l'aire que respirem, perquè la resta ja ens queda ben poca cosa. Per tant, amunt i crits i que no tremolin les cames. Hola, bona nit. Bueno, jo m'agradaria que féssiu una mica de reflexió de veure què és el que s'ha fet malament per arribar on estem, que estem com fa 18 mesos o pitjor. Vull dir... Llavors, vull dir, jo tinc les meves idees del per què, però bueno, m'agradaria saber vosaltres què opineu. Fem tres preguntes i llavors contestem, sí. Bona tarda a tothom. Acabo de llegir una piulada de l'Albiol que diu que els consellers empresonats són una colla de farsants sense principis que no tenen cap inconvenient en enganyar la gent. En tu, aquesta davallada i falta de respecte cap al poble. Qui vol començar? Respecte a fins quan pensem aguantar, jo crec, i algú parlava de tremolar les cames, home, estan a la presó. Estan a la presó i estan a l'exili. No els han tremolat les cames perquè si no, no serien on són. És a dir, si no haguessin tingut la determinació, si no s'hi haguessin jugat la seva llibertat personal, difícilment seríem on som. Vull dir, jo crec que hem de reconèixer el govern que tenim empresonat, el govern que tenim a l'exili, perquè us asseguro que no els han tremolat les cames i els que tenim en llibertat i encausats, perquè, per exemple, per tot el tema de l'1 d'octubre, ara mateix estan encausats, no estan tancats, però hi ha persones com el Josep Maria Jové, com el Lluís Salvador, persones com la Natàlia Garriga, el Francesc Sutries, que van entrar als seus despatxos, els van detenir quan anaven a portar la canalla a l'escola, els van parar les rondes, allò com si fos una pel·lícula de gàngsters, i els van aturar. Per tant,
des d'aquí deixeu-me que una llança a favor del govern, perquè realment s'hi han jugat i s'hi han jugat molt, i a més ho han fet en unes condicions molt dures, un setge brutal per part del govern de l'Estat. Què hem fet malament? Home, doncs, evidentment s'han fet coses mal fetes i està bé ser autocrítics, però jo crec que tampoc caure en la flagel·lació no seria el millor per construir un projecte nou, perquè ja ens atacaran els altres, és a dir, no pateixis que ja ens atacaran i ens diran que som anormals i ens diran que som uns farsants i ens diran totes aquestes coses. Per tant, segurament posar-nos dates, posar-nos presses a l'hora de construir un projecte que és un projecte de llarg recorregut, no existeix un botó màgic que diguis apreto un botó i ja sóc una república, segurament aquí hem fallat. Hem fallat en menystenir la malícia i la maldat de l'Estat. És a dir, et diuen, no ho esperàveu, tan ingenus éreu? Home, doncs, a veure, arribar fins als extrems on hem arribat, doncs sí, potser hem sigut un pèl ingenus a l'hora de veure què podia fer l'Estat. Ara bé, ja no ho tornarem a ser d'ingenus. Vull dir, l'experiència és un grau i jo crec que tot ho hem de veure com una oportunitat i ho hem de llegir en clau positiva. I ja no sé què més anava a dir. No sé si em deixo alguna resposta. A veure, començant per l'última pregunta, tingui en compte que segurament el senyor Albiol en aquesta piulada parlava del seu partit, no parlava pas de nosaltres. A veure, quant a això de què s'ha fet malament, si els hi tremolaven les cames, haurem de saber, a vegades les coses cal veure-les amb la deguda perspectiva. En aquest moment estem tots i tot el país impactat per la situació actual concreta, que a més, evidentment, incideix en com s'estan fent aquestes eleccions. Clar, la situació actual és president i consellers a l'exili, vicepresident i consellers a la presó, mesa del Parlament, que també ha hagut de passar, la presidenta del Parlament, que també ha hagut de passar una nit a la presó, altra gent amenaçada, 700 alcaldes encara encausats per la Guàrdia Civil, professors encausats per violència, per delictes d'odi, perquè han parlat a classe del que passava a la realitat i explicaven als nens perquè es trobaven l'escola destrossada el dia 2 d'octubre, prohibicions ara constants de la Junta Electoral, aquest llaç groc, no anem bé, no es pot parlar de president Puigdemont quan tots els presidents del Parlament i la Generalitat, quan són expresidents, tenen tractament de president. No es pot parlar de consellers empresonats i estan empresonats i eren consellers. Aquesta és la situació que tenim ara, però no ens hem de deixar perdre precisament per aquesta situació tan dramàtica i hem de saber les coses en perspectiva. Es va arribar molt lluny. El dia 1 d'octubre, com ja s'ha dit, entre el govern i la ciutadania mobilitzada, que és la que va donar origen al moviment independentista, això comença perquè la gent al carrer ens mobilitzem i vam arrossegar els partits, la realitat és aquesta, i això continua sent així i continuarà sent així. El dia 1 d'octubre es va guanyar l'Estat, el dia 3 d'octubre es va demostrar l'existència d'una cohesió social del país brutal. El dia 3 d'octubre es passejaven del bracet estelades i estanqueres, perquè la gent li unia aquell dia la defensa comuna de la democràcia, la llibertat i els drets fonamentals i sobretot en contra de la violència. Pensem també que el dia 1 d'octubre, certament hi van haver més de 2 milions de vots a favor de la independència, però hi van haver també 200.000 vots, 200.000 persones, 200.000 conciutadans nostres que van anar a votar no i en blanc. I insisteixo en els conciutadans nostres perquè vol dir que comparteixen exactament els mateixos valors que tenim, que les coses cal solucionar-les democràticament. I això és important i no ho hem de perdre de vista. Es va fer l'1 d'octubre i finalment hi va haver la declaració d'independència per part del Parlament, que és exactament el compromís electoral que havien assumit. Aquí ningú li van tremolar les cames. Amb la gent que ara és a la presó i l'exili i la gent que està encausada, únicament agraïment i reconeixement i solidaritat amb el seu patiment
i el de les seves famílies. No van fer res malament. Van anar portant el procés amb la forma que s'han de portar els processos en els països democràtics quan vol ser democràticament i pacíficament, a través de la legalitat, aprovant lleis, convocant la ciutadania en un procés democràtic i, evidentment, això va posar l'Estat al límit i es va veure obligat a reaccionar amb violència. Violència física, evidentment la de la policia, però també la violència jurídica de forçar absolutament les lleis, inventant-se delictes, portant processos de forma absolutament il·legal a tribunals incompetents i posant mesures cautelars que absolutament mai no s'havien vist en contra tota la pròpia jurisprudència dels tribunals espanyols. Evidentment, contra un trencament del propi marc legal espanyol, doncs sí, és cert, contra això no s'estava preparat. Contra un ús gratuït i injustificat de la violència, doncs sí, no s'estava preparat. Pensem que la interlocutòria de la magistrada del TCJ, que deia que s'havia d'aturar el referèndum i donar ordres a la policia, acabava amb una cosa: sin perturbar la normal convivència ciutadana. Això és el que van fer els Mossos. Per tant, es va arribar molt lluny i, evidentment, el govern va haver un moment que va haver de prendre una decisió. I una decisió que l'hem d'entendre, una decisió que a més era la decisió responsable, que era de no posar la ciutadania en risc de molta més violència. Perquè, malgrat que ara pugui semblar un alentiment, aconseguir el que de fet és el nostre objectiu, l'objectiu dels que estem aquí, és precisament acabar aconseguint el que vam votar l'1 d'octubre. El que vam votar l'1 d'octubre és vàlid. Aquell dia vam votar que volem que Catalunya esdevingui un estat independent en forma república, i l'objectiu és aquest. Ara, evidentment, amb unes limitacions, si es vol dir així. Són unes limitacions, però derivades d'un imperatiu ètic. Aquí no estem disposats a fer servir la violència per assolir aquest objectiu, ni estem disposats a fer-ho d'una forma que no sigui democràtica. En canvi, l'Estat, aquests límits hem vist que no el té, i també hem vist decebuts que la Unió Europea, per interessos, ara momentàniament estava mirant cap a una altra banda. Però l'objectiu continua sent el mateix. Per tant, a partir del dia 22 d'octubre, continuarem donant continuïtat amb el mandat que hi havia. I diguem-li com vulguem, procés constituent, implementar la república, diguem-li com vulguem, però aquí hem de continuar construint exactament el país que volíem amb la majoria que surti al Parlament. I a més, de la forma que l'hem començat construint. De la forma que l'hem començat construint, que és precisament amb protagonisme sempre a la ciutadania. I això és el que farem a partir del dia 22 d'octubre. Desembre. Va, no, agafo aquest. A veure, intento respondre-ho amb tres apartats. El primer de tot, llista única. Crec que és interessant, si més no, deixar clar que sí, depèn de com hauríem obtingut millor resultats, si haguéssim tingut la mateixa quantitat de vots, però ens arriscàvem a perdre vots. Per tant, aquí hi ha un doble motiu, si més no per part nostra, un de tàctic i un altre d'estratègic, per rebutjar el que era la llista única. El tàctic, gent nostra, gent que ens vota a nosaltres, no votarà una llista on hi hagi l'antiga Convergència. I gent de Junts per Catalunya no votarà una llista on hi hagin els radicals de la CUP. Val? Per tant, tàcticament, des del nostre punt de vista, no era una aposta encertada. Però és que, a més, estratègicament tampoc no ho és. Per què? No passa res perquè reconeguem que, malgrat compartim un objectiu, que és la independència de Catalunya, per nosaltres, la independència del tros del que és la nació completa, dels Països Catalans, compartim aquest objectiu, però per nosaltres doncs, bueno, veiem, constatem que tenim diferents formes de veure quin és aquest procés per arribar-hi. I no passa res per explicar-ho. I per nosaltres, determinades declaracions que anàvem sentint, en les quals doncs, percebíem que costava parlar clarament de fer avançar la república, d'implementar la república, doncs bé, doncs,
ens posava, si més no, de manifest que teníem diferents maneres d'encarar el que eren les futures passes, i això és a nivell estratègic, i crec que es va demostrar que va ser un encert que al Parlament hi haguessin dues forces independentistes, Junts pel Sí i la CUP, i gràcies a que hi havia dues forces, doncs, hi van haver diferents processos en els quals hi van haver doncs, negociacions o debats que van requerir consensos que des del nostre punt de vista van fer avançar aquest procés d'independència. En segon lloc, què estem disposats a aguantar? Llegia el company el tuit del Biol, un ignorant, com qualsevol altre. Són provocacions, en tota regla. Són provocacions, com és la provocació de qüestionar els mitjans públics. Vull dir que el Partit Popular qüestioni TV3 quan tenim casos tan bèsties com Canal 9 al País Valencià o com la pròpia Televisió Espanyola, vull dir, és de jutjat de guàrdia. Però és que tenim, a més, municipis militaritzats. És a dir, són provocacions rere provocacions, i en aquest sentit, quan a nosaltres, sobretot a la gent de la CUP, se'ns diu molt cap fred, com si demà haguéssim de sortir a fer no sé què. Vull dir, doncs sí, cap fred. En el sentit que aquestes provocacions a nosaltres no ens han de fer desviar ni un pam del que considerem que és el millor full de ruta per continuar avançant cap a la República. Per tant, aquesta gent doncs no saben fer una altra cosa, mentir, deformar la realitat, i a més inculcar-nos la cultura de la por, val? Perquè no tenen capacitat de, no tenen capacitat de fer una confrontació en termes polítics, perquè no tenen res a vendre, per dir-ho d'alguna manera, no tenen res amb la qual seduir a la població per tal de defensar la unitat d'Espanya. És més, els hi ha anat de perles, podem presonar la meitat del govern català i forçar l'exili a l'altra, perquè es parlés d'això i perquè la segona preocupació dels espanyols fos la independència i no que s'estava jutjant el cas de corrupció més bèstia de tot l'estat espanyol, com és la Gürtel. No? Per tant, aquesta gent realment no poden fer una altra cosa. I per últim, què s'ha fet malament? Doncs jo crec que hi ha dues qüestions que crec que és important analitzar, i en aquest sentit crec que l'autocrítica en cap cas és negativa, crec que és positiva. Nosaltres hem de ser capaços de revisar, d'analitzar, com deia abans, què és el que podríem haver fet millor doncs, per continuar aprenent. I diferent és si ens trobem amb aquells que ens estan imposant, no?, el deure de mantenir la unitat d'Espanya, que anem a aquells a dir-los el que hem fet malament. Doncs evidentment que no. Vull dir, però és que en aquesta gent, o sigui, per molt que nosaltres ens haguem equivocat amb coses, aquesta gent és que ho han fet infinitament pitjor. És a dir, el que pot oferir l'estat espanyol bàsicament és misèria i corrupció, per molt que nosaltres ens haguem equivocat. Per tant, no ens ha de fer por reconèixer aquelles coses en les que podríem haver actuat millor. I hi ha dos aspectes que jo crec que, o que des de la CUP entenem que es podrien haver entomat diferent. El primer, el fet de no haver mantingut el pols. Jo estic d'acord amb la Raquel que no podem acusar o no podem sospitar que la gent que ha estat al capdavant li han tremolat les cames. Jo crec que és complicat, no? Fins i tot quan han anat als jutjats i han acabat dient doncs jo acato el 155, bueno, jo crec que tothom, no?, s'hi hauria de trobar en aquesta situació per veure com actuaria. Ara bé, independentment que no s'arribessin a fer les estructures d'estat o que el que es fes d'economia al final s'ho carregués també l'estat espanyol, independentment d'això es podria haver mantingut el pols al carrer. Un cop es proclama la república, podríem haver defensat la república, podríem haver sortit al carrer, podríem haver defensat el que era el Parlament o la Generalitat. I no es fa, comentava l'Eusebi, no es fa per garantir la seguretat de la gent. Doncs nosaltres entenem que això és un excés de tutela i que s'havia de donar l'oportunitat a la gent que decidíssim nosaltres si volíem anar al carrer o no, sabent què és l'estat espanyol. I ho sabíem, perquè ho vam veure l'1 d'octubre. L'1 d'octubre ho vam veure. I això no vol dir que tothom estava obligat a estar allà a primera fila, disposat a rebre cops. No vol dir això. Vol dir que teníem dret a decidir si volíem estar-hi o no. I pensem que el punt d'internacionalització més potent que hem tingut va ser precisament l'1 d'octubre. Per què? Perquè l'estat espanyol es desemmascara.
i encara doncs continuen mantenint aquella farsa, no? El Dastis dient que no hi va haver violència policial, no? S'han d'estar justificant permanentment. Per tant, primer, no haver mantingut el pols, per nosaltres doncs, va ser un error. I en segon lloc, abans deia un company, com convencem a la resta? Ens hem d'esforçar per convèncer la resta, en aquesta gent que són antiindependentistes fins i tot. I els hem d'explicar que doncs, si tenim una sanitat doncs, que no està tan bé o una educació que no està tan bé, això és per culpa de les retallades de Madrid. Bé, no ens podem fer trampes al solitari. Des de Catalunya es gestionen competències i les coses no sempre s'han fet bé. I per tant, si parlem de sanitat, podem parlar de quina sanitat volem, si parlem d'educació, podem parlar dels concerts, si és que els volem qüestionar. I el que està claríssim, insisteixo, és que l'Estat espanyol, aquest règim del 78, no és res més que l'herència del 39 i que l'Estat espanyol és irreformable i que està al servei de les oligarquies espanyoles i punto. I que, en canvi, amb la República Catalana tenim l'oportunitat de poder construir les coses des de zero i que sigui la gent la que decideixi quin futur volem, cosa que amb l'Estat espanyol és impossible. No perquè ho digui jo, perquè l'única reforma que fa aquesta gent és la del deute, l'article 135, i que el deute passi per davant de qualsevol necessitat de la població, el pagament del deute. Per tant, jo crec que nosaltres teníem una declaració, la del 9N, la declaració aquella del 9N, que es va aprovar al Parlament, que tenia uns annexos socials que eren molt interessants i que parlaven de sanitat, d'educació, de serveis socials, de drets polítics, de polítiques d'acollida, i que això no es va arribar a desenvolupar amb tota la seva potència. I que cada vegada que s'ha desenvolupat una llei d'aquestes i el Tribunal Constitucional ens l'ha tombat, perquè això també ha passat, nosaltres hauríem d'haver passat olímpicament del Tribunal Constitucional, que és el que teníem amb aquella declaració del 9N. Val? Llavors, jo crec que nosaltres podríem haver fet millor explicar amb fets, i no paraules, que deia Montilla, que realment quan nosaltres parlem de república parlem de drets socials i parlem d'una vida més justa per tothom. I llavors aquesta gent que diu que els independentistes no parlem dels problemes reals de la gent, veuria que és tot el contrari, que si precisament apostem per una república és per millorar la vida de la majoria de la gent. Jo crec que aquestes coses podrien haver fet millor. Tenim temps, efectivament, l'experiència és un grau, i es tracta que puguem connectar realment amb aquesta gent que ho està passant malament i poder-los dir, mirin, vostès tenen un salari mínim interprofessional de misèria, doncs amb la República Catalana estem plantejant aquest salari. Vostès tenen llistes d'espera que són terribles, doncs amb la República Catalana estem plantejant un sistema sanitari 100% públic en el qual l'atenció d'una persona no vagi en funció de la seva capacitat adquisitiva i de si es pot pagar la mútua o no, etcètera, etcètera. Jo crec que aquestes coses podrien haver fet millor. Jo volia saber dues coses. Una és, aquest pols al carrer que no vam mantenir, crec que perquè els polítics els hi van tremolar les cames, no per la seva seguretat, sinó per la nostra. Jo ho interpreto així. L'haurem de mantenir un dia o altre? Haurem de posar-nos com a possibles morts sobre la taula d'Europa? Aquesta és una pregunta. I l'altra pregunta és, especialment per vosaltres, la d'Esquerra i la de la CUP. En el cas de que guanyin les vostres llistes, qui serà el president i qui seran els consellers? Perquè nosaltres el que volem és la restitució del nostre govern legítim, que només en tenim un. Vaig responent mentre... Bueno, què fem, una a una o voleu fer com abans? És que tinc mala memòria, si no després no me'n recordo. Començo per l'última pregunta, és a dir, des d'Esquerra està clar, si el que s'ha de fer el 22 de desembre, si es guanyen les eleccions, és restituir el govern legítim d'aquest país, que és el govern que actualment està a l'exili i que actualment està a la presó. Vull dir, això és claríssim. Hem de restituir el govern legítim del país, que és el que van escollir els catalans i catalanes. Per tant, el nostre president és el president Puigdemont, el nostre vicepresident és el vicepresident Junqueras. Aquesta és la resposta número 1. Però també hem de tenir un punt de realisme i hem de tenir un pla B.
i hem de tenir una visió del que pot passar. Sabem el que pot fer el govern de l'Estat, coneixem la situació, en aquest cas, del president que tenim a l'exili, del vicepresident que tenim a la presó, i necessitem un govern executiu. És a dir, necessitem un govern que a partir del 22 de desembre pugui governar. Nosaltres, evidentment, ho tenim claríssim. El govern legítim és el govern del president Puigdemont, del vicepresident Junqueras, però hem de tenir una alternativa executiva per poder tirar endavant la república que volem. I en aquest cas, la resposta em sembla que és aquesta. Pel que fa a la seguretat de les persones, que la Laia parlava potser d'un punt d'accés de tutela per part del govern, ostres, és que les amenaces són molt fortes i potser l'1 d'octubre només vam veure la cara, bueno, una de les cares del govern de l'Estat. Es van desenmascarar, jo crec que no es van desenmascarar del tot, que són capaços de més, i no crec que hi hagi cap governant que vulgui tenir sobre les seves espatlles i sobre la seva consciència doncs la seguretat de les persones. Entenc perfectament, però a partir d'aquí un dia o altre ho haurem de fer. És que un dia o altre ho haurem de fer. Tenim por, però estem disposats. I que la decisió era vostra. Això, anem a la segona part del debat, que potser ja començarem ara. En aquest cas, nosaltres el que pensem és que el 21 de desembre, amb les eleccions, amb la força dels vots de la gent, de forma pacífica, de forma democràtica, de la manera com hem fet sempre el poble català, és la manera com podem vèncer aquesta lluita. I considerem que des de l'1 d'octubre s'ha situat sobre el tauler europeu, sobre el tauler internacional, d'alguna manera la reclamació i la reivindicació del poble català, i que no el serà gratuït. És a dir, que evidentment, si després de tot el que ha passat, si després d'un govern a l'exili, si després de consellers a la presó, els independentistes tornem a demostrar que som majoria, difícilment l'Estat espanyol podrà continuar per aquesta via, perquè entenem que les eleccions del 21 de desembre, que no oblidem, són unes eleccions, abans ho deien els companys, imposades. Creiem que és la manera menys dramàtica que ha tingut Europa de fer que l'Estat espanyol sortís de tot plegat sense sortir humiliats. És evident, perquè és que si no, no haguessin convocat aquestes eleccions. Sí, és molt sintètic, molt sintètica. Aviam, jo no em puc comprometre per la CUP a veure qui farem president i qui serà el vicepresident, perquè el nostre compromís és amb el mandat popular de l'1 d'octubre, que també és el mandat popular del 27 de setembre del 2015. Nosaltres actuarem en funció del què i del per a què. És a dir, nosaltres anem allà, i ho he explicat abans, amb una idea molt clara, que és materialitzar la república, i en funció d'això doncs farem una cosa o una altra. Val? I en aquest sentit jo crec que màxima sinceritat, i no tenim absolutament res del que amagar-nos. I de fet crec que tothom sap que nosaltres vers el president Puigdemont no hi tenim absolutament res en contra. Al contrari, està allà perquè en el seu dia no van voler investir Artur Mas. En quant a l'altra qüestió, doncs efectivament és el que plantejava anteriorment, és a dir, des del meu punt de vista hi va haver un accés de tutela, és el poble qui ha de decidir fins on està disposat a arribar, i crec que potser es van pecar en general de creure que això seria un trànsit de la llei a la llei i que no hi hauria violència. Clar, no hi hauria violència per part nostra, per part de l'Estat espanyol, que recordem-ho, vull dir, aquest Estat espanyol és el del 78, que el del 78 és el del 39. Per tant, a veure, siguem conscients de què és el que tenim al davant. I tenim un Estat que és totalitari, és un Estat que quan li ha interessat ha enterrat a la gent amb cal viva. Quan li ha interessat, ha posat a la garjola gent que és innocent, i no parlo dels consellers i del vicepresident i dels Jordis, parlo de que prèviament ja tenien presos polítics a l'Estat espanyol, prèviament ja hem vist muntatges policials, prèviament ja hem vist el que són les clavegueres de l'Estat. Per tant, això és l'Estat espanyol que tenim al davant. I la part positiva de tot plegat és que ara estem parlant d'aquestes coses, tothom té clar què és el que hi ha al davant, i una mica doncs, tothom ha de ser conscient de fins a on està disposat a arribar, quines són les vies per les quals doncs, està disposat a apostar. Jo el que voldria és contestar el que plantejava vostè,
sobre això que algun dia ens hi haurem d'enfrontar. A veure, les guerres es fan per guanyar-les. I què vull dir amb això? Per ser un estat, per ser un estat, una altra cosa que després et reconeguin o no et reconeguin internacionalment és una altra cosa. Però per ser un estat hi ha d'haver un territori, una població i un govern, i aquest govern ha de tenir un control sobre aquest territori i aquesta població. Per tant, és el que se'n diu principi d'efectivitat. Ha de tenir un control efectiu d'aquest territori i aquesta població. Efectivament, el control, evidentment, la Generalitat, el dia de la declaració d'independència, 27 d'octubre, tenia molt més control l'Estat que no pas la Generalitat. I no tant de territori de població, pensem que també hi ha institucions, tot el sistema judicial, tot el sistema fiscal, tota l'ocupació policial, però és que no és només això, hi ha moltes més coses. Per tant, evidentment, la propera vegada caldrà efectivament preparar-ho millor amb les lliçons d'aquesta i efectivament la mobilització de la ciutadania és imprescindible, imprescindible, però no és suficient. Cal tenir el control de més coses abans i per tant, evidentment, la propera vegada això lliga perfectament amb el de construir la república i anar construint un país en què cada la ciutadania tingui més capacitat de poder de decisió. Pensem que l'Estat l'únic que és capaç d'oferir, ja ho veiem ara, repressió, violència, tots els motius que ens han portat any rere any a manifestants per la independència, pel país que volíem, de més radicalitat democràtica, participació de la ciutadania, més just socialment, poder disposar dels propis recursos per poder vestir un estat del benestar que tingui cura de tothom. Tots aquests motius continua sent perfectament vius i a més se n'hi ha afegit ara veure ja la careta definitiva que li ha caigut a l'Estat. Per tant, és per això pel que haurem de lluitar a partir del dia 22 de desembre. La Laia abans ho esmentava i és important. Pensem que el Parlament de Catalunya aquesta darrera legislatura ha aprovat, crec que eren 26 o 28 lleis, de les quals només 5 o 6 tenien a veure amb el procés d'independència. Les altres eren lleis que ja ho sabeu tots, des de la igualtat de gènere, temes mediambientals, temes energètics, temes de pobresa, i en això s'ha pogut fer una tasca de legislació i de govern conjunta de les forces independentistes. Per tant, som capaços de trobar punts en comú precisament per vestir la república, per pensant precisament en el benestar de la gent. Però pensem també que precisament totes aquestes lleis, les lleis que aprova un Parlament, són les que acaben configurant una societat. Doncs bé, la immensa majoria d'aquestes lleis, efectivament, estan suspeses pel Tribunal Constitucional. Per tant, l'únic que pot oferir l'Estat és això, la suspensió de la protecció de les persones que voldríem fer des d'aquí. I per això és el que hem de continuar lluitant. Com deia la Laia, dos. Jo em venia a referir el que va dir fa 15 dies la Clara Ponsatí, quan posarem a plantar-los cara i a dir-los que no tenim por, perquè fins ara ens estan donant per tot arreu i veig que la cosa no... Jo anava més per aquí, vull dir... Que és hora de començar, sí. Perquè el passat és passat i el futur té d'incert. Jo vull afegir el que va dir la Clara Ponsatí, que va dir que potser un dels errors que s'han comès és no haver fet la declaració d'independència el mateix dia 3, quan estàvem els catalans carregats de raó, física i psicològicament davant del món, si es vol dir, d'una manera potser massa gran, perquè som un país petit i un racó. No solament Madrid, heu parlat del 39, Madrid és la capital d'un imperi i encara ells tenen la idea que són un imperi. Si aneu a Madrid, tots són... L'Espanya imperial no s'ha perdut aquest concepte i estan molt dolguts els castellans. Han rebut una bufetada molt gran. Jo per això voldria preguntar que aquí les divisions tan catalanesques que tenim entre la bilateralitat o la unilateralitat
i el que si Europa sí, Europa no, i tantes coses que nosaltres ens perd de vegades l'estètica, com s'ha dit, em dona la por de que després de les eleccions, que mirem que no perdem, que no tirem massa enrere, siguem capaços de ser valents i anar a un govern de concentració, que és el que ens sembla, que ja que no hem fet una llista única, per les raons que siguin, tinguem la grandesa tots de pujar a un govern de concentració i no solament estar units en el Parlament d'aquella manera, sinó a l'acció de govern, la gent de la CUP, que mirem també de defensar-los perquè fan la seva funció d'empènyer, però que també estiguin portant el timó i la responsabilitat política, no solament en les fotos, com el dia de la declaració, que són els que abrigaven el president, sinó que també estiguin en el dia a dia dels governs. Només jo, la pregunta concreta és aquesta, govern de concentració i estètica política. Jo crec que no es tracta d'una qüestió d'estètica política, sinó de discrepàncies estratègiques. I per tant, això cal tenir-ho clar. Llavors, govern de concentració, torno a respondre-li el mateix que li deia a la companya. Amb quina finalitat? Per a què? És per materialitzar la República? És per construir aquelles estructures que entenem que són les necessàries per fer avançar la República, que des del nostre punt de vista, veient el que ha passat, és tenir uns serveis públics que siguin potents, una banca pública que sigui potent, perquè quanta més força té el poder econòmic, menys força té el poder polític, i quan més privatitzat està un país, més fàcilment és car de canó per lo que és el teixit empresarial, i no parlem de petits i mitjans empresaris, parlem de les grans empreses, d'aquests lobbies que actuen doncs, per fer pressió al servei de l'oligarquia, no? que és, de fet formen part d'aquestes oligarquies. Depèn si és per fer avançar la República, si és per materialitzar la República, doncs evidentment que en podem parlar. Nosaltres, en els últims moments de previs al referèndum i post-referèndum de l'1 d'octubre, a mi em consta que nosaltres vam fer oferiments, però vam estar totalment al marge. És a dir, nosaltres no ens assabentàvem de massa cosa. No va ser perquè no volguéssim estar en les últimes fases de dir, doncs vinga, siguem-hi totes i per tant compartim el que són les responsabilitats. Ara bé, a nosaltres el que ens fa patir és si compartim les formes de materialitzar aquesta república. Per què? Perquè quan vostè diu és que bilateralitat, unilateralitat, no, és que és una qüestió important, perquè la bilateralitat, clar que la volem, la bilateralitat, evidentment que volem la bilateralitat, el que passa és que l'altra persona, l'altra banda, no ens l'atorga la possibilitat de la bilateralitat. Llavors nosaltres entenem que la manera d'arribar a la bilateralitat és l'aposta per la unilateralitat, bàsicament. Val? Jo estic d'acord també amb el que deia vostè, per què no es va proclamar la República abans? Doncs molt d'acord, el 3 d'octubre o el 10 d'octubre, quan van pujar moltes allà a Barcelona i ens vam quedar amb cara de circumstàncies. O com és que el 26 d'octubre hi ha un moment en el que ens assabentem que resulta que es convoquen eleccions? Al final va ser que no, però resulta que es convoquen eleccions i que no es programa la República. És a dir, aquí hi ha una sèrie de coses que des del nostre punt de vista en cap cas denoten traïdoria, en cap cas no qüestionem que compartim l'objectiu, en cap cas, però sí formes diferents d'avançar-hi, i això s'ha de posar doncs, de manifest sense complexes i sense subterfugis, bàsicament perquè vosaltres necessiteu saber quines són les diferents maneres d'entendre quina és la implementació de la República. No sé en quin moment parlarem del 22 de desembre, però quan parlem del 22 de desembre segurament veurem que tenim diferents maneres d'entendre les coses. Per exemple, quan Eusebi parla de la necessitat d'un control efectiu del territori i de la població, jo estic totalment d'acord, però és que l'1 d'octubre vam demostrar que el teníem, aquest control del territori. I l'altre és, si parlem de la necessitat de construir estructures d'estat i només parlem del Parlament i de la Generalitat, està molt bé, però és que cada vegada que fem una cosa des d'Espanya se'ns tomba, llavors com ho fem? Bueno, doncs aquí és on hi ha les discrepàncies, cal que ens posem d'acord, cal que veiem com avancem i sobretot partint de la base de l'objectiu comú i analitzant què és veritablement el més estratègic. En relació al que plantejava això de la... Ai, perdona tu.
de la bilateralitat o unilateralitat. Dues coses. En primer lloc, el president, quan va ser preguntat per això, va dir molt clar que ell no renunciava a res. Per tant, no renunciava a cap via. I què volia dir amb això? A vegades ens perdem en debats de paraules que ens encanten. Bilateralitat, unilateralitat... A veure, a mi el que m'interessa és la via de l'efectivitat. La que resulti més efectiva en cada moment. A més, no es pot oblidar que des del moment que ens volem secessionar d'un estat actualment existent, necessàriament estàs interactuant amb l'altre actor, que és l'Estat. Per tant, la bilateralitat existeix de tota manera, encara que efectivament de bilateralitats n'hi ha de dues menes. D'acordades, que és la que el govern va intentar amb uns esforços fins a l'últimíssim moment i mantenint l'oferta fins a l'últimíssim moment de l'1 d'octubre, o contencioses, que és la que tenim ara. Però no podem oblidar de que sempre hi ha l'altre actor. Una acció estrictament unilateral mai no la pots plantejar perquè no és real, perquè sempre hi haurà l'altre actor i l'has de tenir en compte. En tot cas, qui ha acabat actuant amb unilateralitat ha estat absolutament l'Estat, inventant-se aquest ja famós article 155. Què els hi puc dir? Que el que han fet no és l'article 155 en absolut, l'únic que es permeten actuar amb impunitat, aproven el Senat el que els dona la gana, i a més amb una perversió des del punt de vista jurídic que als advocats ens irrita molt. Agafen, destitueixen el govern, amb el qual deixen en una absoluta indefensió, perquè qui podia presentar un recurs al Tribunal Constitucional, dins de l'àmbit de la llei espanyola, contra el que havia aprovat el Senat, era el govern, com que ja estava destituït ja no el podia interposar. És a dir, actuen amb absoluta unilateralitat, amb absoluta impunitat, amb absoluta arbitrarietat. Per tant, efectivament, no podem descartar cap via. Ara bé, sempre que sigui efectiva i ens dugui el resultat desitjat. Sí, la unilateralitat de costa. En aquest cas de l'Estat, jo l'he patit. A mi m'han aplicat l'article 155. Per tant, vull dir, coneixem una mica les armes del govern de l'Estat. Està clar que res de tot això, res de plantejament de si un procés bilateral o unilateral, no el podrem fer si no guanyem el 21 de desembre. Jo crec que ens ho hem d'allò de marcar i de recordar constantment, no? Perquè és bàsic que guanyem el 21 de desembre. I a partir d'aquí coincideixo amb la Laia. És a dir, a partir d'aquí veiem quines majories socials tenim, veiem quina és la voluntat del poble, perquè nosaltres, com a poble democràtic que som, el poble català, volem escoltar què ens diu el poble, volem saber quina república hem de construir, amb quins matisos. Cadascuna de les tres formacions que avui representem té un matís diferent. I l'Eusebi abans parlava de les lleis tombades pel Tribunal Constitucional. Exactament són 46 les lleis i els decrets llei tombats pel Tribunal Constitucional. I estem parlant, en aquestes lleis estàvem parlant de la república que volem construir. Aquí parlàvem de la llei d'igualtat efectiva entre homes i dones. Aquí parlàvem de la llei de la pobresa energètica. La Laia parlava del salari mínim interprofessional. Actualment el salari està en 707 euros. Hem aprovat una renda garantida de 1.000 euros perquè creiem que és el punt de partida perquè totes les persones puguin viure amb dignitat. La llei de l'emergència en l'habitatge, vull dir, hi ha moltíssimes lleis, 46 lleis, decrets llei, que s'han treballat, que s'han fet. Això no ha sortit als titulars, ni ha sortit a les portades, ni ha sortit als mitjans de comunicació, perquè ens estàvem centrant en l'altre debat i per qui ens ataquen, per qui ens diuen que no hem governat per les persones. No, hem governat per les persones. I a més són lleis que no ens hem inventat perquè sí, són lleis, moltes, ho comentava també l'Eusebi, que no tenen res a veure amb el procés, tenen a veure amb el model de país que volem construir. I aquest model de país ens hem emmirallat en països del nord d'Europa, països avançats, democràcies avançades, i aquí doncs aquestes lleis estan paralitzades perquè el Tribunal Constitucional ens les ha aturat. Què farem el 22 de desembre? Tirar endavant aquestes lleis.
la voluntat del nostre Parlament, la voluntat del nostre poble, la tenim clara. I quina és la línia a seguir, també la tenim molt clara. I cadascun de nosaltres hi posarà els matisos que consideri. I escoltarem el que ens diu la gent i veurem quina república construïm i com la construïm. Una qüestió és que majoritàriament el poble tenim consciència de que les coses han fet el millor que s'ha pogut i que si no hem anat més enllà és perquè hem tingut greus impediments en forma d'estat espanyol que té una política que va engegar al segle XVIII a partir de la restauració borbònica creant un sistema monolític que manté moltes persones a càrrec de l'erari públic i això gairebé és indestructible perquè una institució arropa l'altra. Amb tot, abans, quan m'he referit a tremolar les cames, no em volia referir al que s'ha fet fins ara, sinó al que s'ha de fer a partir d'ara. I quan dic que no han de tremolar les cames, vull dir que s'ha d'actuar amb determinació i això no vol dir que s'hagi d'anar en cap cas de cara a la violència, sinó buscant sempre els millors ressorts. I s'ha d'ampliar la base social. S'ha de fer entendre als catalans que se senten molt espanyols que a Espanya els tracta igual que els catalans que ens sentim molts catalans. I s'ha d'entendre als espanyols de la Porellos o EOE que venen a per nosaltres, que som els que d'alguna forma defensem una democràcia que ara no és seva ni és de ningú. Per tant, sisplau, encarregueu-vos de fer un bon relat, expliqueu les mancances que té el sistema espanyol, expliqueu el que volem fer els catalans, expliqueu que volem la llibertat, un sistema social ampli, el benestar per a molta gent i que Espanya no sigui el jardí d'unes quantes famílies, sinó que sigui el paradís de molta gent. Això és el que us demanem. Abans d'algú de la taula, em sembla que està la Raquel, comentava que hi havia com a... Perdó, que el dia 21 es confrontaven dos blocs. Els que representeu aquí a la taula, per tant, els tres partits o les tres candidatures que opten per la independència, i la resta. Per tant, dintre d'aquesta resta hi hauria tota la gent, això que diem dels comuns, o la llista que encapçala el Domènec. No? Descarteu absolutament, per dir d'alguna manera, qualsevol entesa o complicitat. La separació que feia era el bloc del 155 i la resta. Els dos blocs són aquests, el 155 i la resta. I això ho hem de tenir clar, perquè si hem d'ampliar majories, són el 155 i els altres. I com més pugin al nostre vaixell, més autoritat tindrem a partir del 21. D'alguna manera m'estàs contestant. Doncs jo he interpretat una miqueta que eren tots els altres, diguem-ne, no? Per això dic que em sembla que és important intentar establir, i sé que és molt difícil perquè aquesta gent, doncs, més enllà del discurs suposadament social del de més, doncs, no està per la labor, diguem-ne, no? Però penso que no es podria o no s'hauria de descartar perquè aquí donem per fet que això està guanyat, però no és clar tot això, eh? O sigui que no és clar. No? Els números, ja, en fi, ho sabrem el dia 21, tampoc no falta tant, però en qualsevol cas seria lamentable no tinguéssim la possibilitat d'establir complicitats amb algun altre grup, que no sé si serà possible en tot cas. Com que ja hem vist que, bueno, que l'Estat juga brut, quines garanties creieu que el dia 21 aquestes eleccions seran netes i que els resultats seran els que seran i que com ho veieu? La garantia d'aquestes eleccions siguin netes passa sobretot pel control. És a dir, que tothom s'ha de fer de la candidatura que sigui, interventor, apoderat, el que convingui, perquè efectivament cal tenir presència
a totes les meses, cal tenir presència a totes les meses, cal controlar tot el que es fa tot el dia a totes les meses i poder passar la informació de les actes al final del dia. És l'única manera de controlar-ho. Són tres candidatures que ens presentem independentistes, per tant, entre les tres es podrà controlar, però requereix aquest control constant. Si es fa aquest control i després s'envia la informació, es pot contrastar molt els resultats finals. És a dir, tampoc no és tan fàcil fer la topinada. Sí que sé que corre doncs, els dubtes raonables sobre l'empresa que fa el recompte, però aquest recompte, si hi ha un control a totes les meses, constant tot el dia, i constant tot el dia és constant tot el dia, doncs efectivament es pot contrastar molt i després es poden contrastar la informació. Hem vist que l'Estat, quan hem estat capaços de controlar nosaltres, ha estat amb la força de la gent, amb la força del poble. L'1 d'octubre ho vam veure una mostra molt clara, no? Ens deien no votareu, doncs no hi haurà urnes, no hi haurà paperetes, i va haver de tot. Per tant, coincideixo amb l'Eusebi, de fet s'han posat en marxa les pàgines web que coneixeu perfectament per tenir molts apoderats, per tenir molts interventors i per poder controlar el procés, doncs controlant el territori, no? Som a casa nostra. El Partit Popular ha de fer venir autobusos des de Castelló pel dia 21 de desembre. Ells no tenen la massa social que tenim les forces independentistes. Per tant, nosaltres tenim la força de la gent i és amb la força de la gent que controlarem tot el que puguem controlar. Ara, garanties amb aquest estat, no ho sé. I pel que fa el tema del bloc del 155 i la resta, crec que és una cosa que també ens hem de posar molt al cap, no? És a dir, hem d'eixamplar-nos al màxim, hem de sumar, hem de traure i hem d'explicar que quan s'aplica l'article 155 el que s'està fent és anar en contra no dels catalans independentistes, s'està anant en contra dels catalans, de tots els catalans, i que quan se'n van empreses d'aquí, se'n van les empreses, no ens perjudica només els que som avui a la sala o els que votem d'una determinada manera, ens perjudiquen a tots, també els que voten al Partit Popular o a Ciutadans. Per tant, els hem de recordar a la gent el que fa l'article 155. Per exemple, l'altre dia m'explicaven a les Terres de l'Ebre, els havia costat moltíssim tenir una associació de malalts mentals, era un dèficit que tenia el territori. A causa de l'article 155 i la paràlisi i el control dels comptes de la Generalitat, han perdut la subvenció que tenien i, per tant, s'ha perdut aquesta associació. És a dir, l'article 155 sí que té efectes directes i, a més, té uns efectes devastadors. I això els hem de recordar a la gent que potser no se sent independentista, que potser no tenen el mateix sentiment que tenim nosaltres, però que evidentment són gent que els toca la fibra i que no accepten la repressió i que no accepten que ens controlin des de Madrid i que el senyor Rajoy governi a Catalunya per sobre de la voluntat dels catalans, i això ho hem de recordar. Sí, en quant a les garanties, bueno, recordar que no és la primera vegada que porten gent de Castelló per fer d'interventors i d'apoderats a les eleccions. De fet, recordo perfectament a les últimes eleccions, a les del 2015, que el PSC concretament també tenia gent vinguda de Castelló. I estic d'acord amb el que han dit tant l'Eusebi com la Raquel. És més, jo crec que està bastant clar que hi haurà certa coordinació a nivell de distribuir-nos als diferents col·legis perquè hi hagi una cobertura d'apoderades a tot arreu. I penso que se la juguen molt, també a nivell de l'Estat espanyol, de cara a la imatge internacional que pretenen donar. Se la juguen moltíssim si fan algun tipus de topinada i això surt a la llum. Jo crec que, a veure, per tant, no poden fer-ho d'una manera tan senzilla. És cert que estan havent-hi problemes, per variar, amb el vot exterior, això està passant, i en aquest sentit, si coneixem gent que està fora, doncs les crítiques no només les han de fer públiques, que també, sinó que a més han de quedar recollides de manera formal, síndic de greuges, com a mínim. L'altre dia, en la tertúlia que fèiem a Tarragona, una persona deia doncs, que les entitats donin consells per la gent que està fora per poder fer les passes que siguin per denunciar-ho. No? Doncs aquestes coses s'han de poder dir també, però en definitiva crec que se la juguen.
a l'hora de fer opinada. I després, en relació a la qüestió dels comuns i també a l'altra intervenció que ha fet un altre company sobre la insistència d'aconseguir majories, jo crec que això és el que ens hem de posar molt al cap. Vull dir, això va d'aconseguir majories. Quanta més gent estigui defensant la República, millor. Millor per fer-la efectiva, millor perquè internacionalment ens prenguin amb la seriositat que això requereix. I en aquest sentit, doncs, primer, que hem de trencar també amb la idea que, de l'Espanya imperial, en el sentit que tota la població espanyola doncs, comparteix aquest ideari imperialista. Afortunadament no és així i jo crec que hem pogut veure doncs, el Madrid anticapitalista que ha sortit al carrer a defensar doncs, el dret del poble català a decidir, malgrat els hi prohibissin actes. Hem vist doncs, aquesta Castilla Comunera que també doncs, ha sortit a defensar el dret del poble català a decidir el seu futur, al poble d'Euskal Herria, a Galícia, a Andalusia, val? Vull dir, hi ha gent arreu de l'estat espanyol que entén que la problemàtica que afecta a Catalunya és una problemàtica que afecta el conjunt de la població espanyola en tant i en quant estem parlant de l'oposició a un estat, com deia, absolutament totalitari. I paral·lelament el que ens han estat fent a nosaltres hi havia la població de Múrcia, que també doncs, ha rebut pals, val? Vull dir, per oposar-se a un pla urbanístic devastador. I en aquest sentit jo crec que és interessant la idea de pensar en la seducció dels comuns o d'aquest entorn a través de la via unilateral. I torno a insistir perquè per mi no és una qüestió menor i no és una qüestió semàntica en cap cas, perquè no parlem de bilateralitat en el sentit que hi ha dos agents, sinó que parlem de si fem les coses, si tirem pel dret fent les coses com van fer el referèndum unilateral d'independència. No era un referèndum acordat. Quan parlem de bilateralitat parlem de que és una cosa acordada i quan parlem d'unilateralitat és una cosa que no és acordada. Val? I per què dic això? Ho dic perquè si el primer que fem un cop guanyem les eleccions les forces independentistes és restituir, com deia la Raquel, restituir totes aquestes lleis que el Tribunal Constitucional ens ha tombat i les apliquem, què farà el Tribunal Constitucional? Doncs tornar-les a tombar. I què hem de fer nosaltres? Doncs tirar pel dret i continuar defensant aquestes lleis. I potser en aquest sentit, aquest sector d'esquerres se sent forçat a apostar per la via unilateral. Potser en aquest sentit. És a dir, ja no estarem parlant simplement del que ells anomenen una qüestió identitària, que no ho és i nosaltres sabem que no ho és, sinó que estarem demostrant amb fets que estem parlant de millora de la qualitat de vida de les persones. I per tant, no només hem de restituir aquestes lleis justes que ens han tombat, sinó que a més haurien d'haver anat un pas més enllà. Només proclamar la República ja haurien d'haver aprovat decrets de dignitat, igual que van aprovar ells amb el 155, que van aprovar els decrets de la vergonya, de la convocatòria d'eleccions, de la destitució del Parlament, del cessament de diversos càrrecs, etcètera, etcètera. Nosaltres hauríem d'haver aprovat decrets de dignitat, de sanitat, d'educació, d'habitatge, de drets socials en general. I aquesta és la manera també de convèncer o d'explicar en aquesta població que identitàriament se sent espanyola, doncs que això va de les nostres vides en general, que no va dels cognoms ni de la llengua amb la que et sents més còmode parlant, sinó que va del teu futur, dels teus pares i dels teus fills. Un detall en relació a això dels comuns. No és una cosa. Aquestes eleccions, com sembla molt evident, diguem-ho com vulguem, han estat imposades per Europa, suggerides, diguem-ho com vulguem, però efectivament es van convocar en el termini més breu possible i per això cauen en dijous perquè s'havien de fer abans de Nadal. I efectivament seran observades a nivell internacional. Per tant, és important allí revalidar la majoria independentista, que serà revalidar el vot de l'1 d'octubre. Per tant, si li revalidem una majoria independentista potent, estarem en condicions d'exigir una solució democràtica, estarem en condicions de tornar a Europa a exigir que intervingui una solució democràtica i pacífica en aquest contenciós, que evidentment no serà de forma immediata. I aquí és on tenen paper els comuns, perquè efectivament amb els comuns tenim una cosa que sí que ens uneix, que és que estan completament d'acord en que això és un conflicte polític que s'ha de resoldre políticament, democràticament i votant. I això sí que és molt important, perquè si bé els que som aquí som els que diem clarament
que apostem que el millor per la població de Catalunya seria disposar d'un estat propi, però amb els comuns es uneix una cosa important, que és que això s'ha de decidir democràticament. I aquí sí que tenim una majoria més ampla possible, que evidentment s'haurà d'utilitzar i evidentment el que ells pronuncien els haurem d'exigir. Qui ens fa pensar que els grans poders fàctics dels grans estats d'Europa obligaran l'estat espanyol després d'aquestes eleccions a reconèixer els resultats i a deixar-nos fer la nostra via i a desmuntar el 155 i a tirar endavant? Donat que, a més, tenint en compte que aquesta revolució ve des de baix i des del poble, i això no suporta ningú a Europa, ningú dels poders, parlem, eh? I, bueno, no són gaire menys feixistes els poders d'Europa que els d'Espanya, perquè hem vist clarament. Aleshores, què fem? El micro no l'has fet servir. Ah. Fa una mica de fred, eh? La calefacció s'alta, sembla ser. Sí, jo tinc una pregunta per cada un. Ho sabe. M'he sentit una miqueta decebut aquests darrers mesos amb la promesa de les estructures d'estat que després sembla ser que no estaven tal com s'havia dit a la població que hi eren. I a més considero que les estructures d'estat amb una revolució no podem fer un edifici d'Hisenda i un total de funcionaris davant de l'edifici d'Hisenda que hi ha. Les estructures d'estat amb una revolució es prenen. I es prenen a la força si és necessari, perquè si no es duplica funcionariat i no serveix de res. M'agradaria una miqueta que ho expliquéssiu, perquè sí que he tingut una miqueta de decepció personal amb totes les estructures que s'havien promès, que s'havien creat i que després semblava que no estaven com s'havia dit. Laia, per mi el president legítim de la Generalitat i el govern legítim de la Generalitat és el que hi ha. I considero que fins que el govern i el president no convoquin eleccions, les que convoquin l'estat espanyol no van a mi, hauré de votar, perquè evidentment hauré de votar, no vull que guanyi l'altre broc, però considero que fins que el president no faci eleccions, personalment no reconeixeré cap al president. I em fa una mica de por reconèixer el passat, que es van passar 3 anys discutint si faríem la revolució o guanyaríem la guerra, i al final ni van fer la revolució ni van guanyar la guerra. Per tant, crec que s'ha de reconèixer aquesta figura de president legítim i no del resultat que surti, ja veurem què farem amb el govern de la Generalitat i amb el president. I dit això, ja amb Raquel, m'acosta entendre això d'un govern operatiu i un govern legítim, o és que penseu que l'endemà el 155 l'aixecaran i la intervenció econòmica l'aixecaran i el Rajoy ens perdonarà perquè serem bons nois i tindrem un govern executiu i ens oblidarem de l'altre? Jo crec que no, crec que haurem d'anar a totes, i a totes vol dir a totes. Començant per la Unió Europea, jo no tinc massa confiança, ni jo ni la CUP hem tingut massa confiança en el que és la Unió Europea. Una altra cosa és Europa, no? Els pobles d'Europa. El president Puigdemont va fer l'altre dia una piulada, unes declaracions de fet, amb les quals jo hi coincidia totalment, quan explicava que potser ens haurem de plantejar la possibilitat de marxar d'una Unió Europea que sembla un club d'amics al servei dels interessos econòmics. Doncs, bé, l'esquerra independentista i l'esquerra anticapitalista fa molt de temps que estem denunciant que la Unió Europea és l'Europa del capital. És la troika. És una institució al servei d'aquests interessos econòmics internacionals per empobrir la gent a costa de desposseir-nos encara més. És l'estament que ha fet possible que es rescatessin entitats bancàries amb diners públics i després ens hagi generat un deute a partir del qual se'ns ha retallat de tot. Per tant, en aquest sentit, nosaltres confiança molt poc en la Unió Europea com a tal. Ara bé, podem pensar en el que són els pobles i en el que és el missatge a la població. I hi ha una idea que corre i que jo trobo que és interessant, que és el fet d'entendre que el procés català té una transcendència molt més gran del que nosaltres pensem, perquè està posant en qüestió i en entredit tot el que ha estat fins ara considerat com a dogma i com a tabú.
que és al servei de qui estan els poders polítics, al servei del poble o del poder econòmic. I en aquest sentit trobo que es tracta de buscar complicitats, es tracta de buscar aliances, no només a nivell d'estat espanyol, sinó també a nivell internacional, des d'Europa, però també des d'altres punts del món, i buscar també altres aliances en llocs on també estan en processos de revolta social. Ja coneixeu quin és el nostre tarannà, ja coneixeu quines són les nostres relacions internacionals, no només amb els pobles sense estat, com és el poble saharaui, el poble palestí, el poble kurd, sinó també el que són els nostres vincles amb el poble de Cuba, amb el poble de Venezuela, etc, etc. Per tant, a nivell internacional, plantejaments i aliances amb qui està en vies de processos revolucionaris, i a nivell europeu emplaçar els pobles d'Europa a que anem a construir una Europa dels pobles i de la solidaritat, no una Europa que ens empobreixi perquè les elites cada vegada siguin més riques. Però això també és un procés. I no passa de la nit al dia. I després, en quant a la pregunta sobre el president, entenc perfectament el plantejament, em sembla raonable el plantejament que vostè fa. Jo el que comentava no és que depèn de les majories que surtin, sinó que depèn del que anem a fer allà. És a dir, posarem sobre la taula quin és el full de ruta, quin és el pla d'acció, i en funció d'això la CUP farà una cosa o una altra, però ho he explicat abans i és el que surt de la nostra ponència. Nosaltres, tot el que sigui fer avançar, materialitzar la república, endavant. Tot el que per nosaltres impliqui un retrocés cap a la via autonomista, nosaltres no ens hi trobaran. Sí. Sobre el tema que plantejava de les estructures d'estat i la decepció. A veure, la decepció jo també la tinc. Pensem una cosa, com coneixen, jo ara en aquest moment sóc aquí, en aquesta banda de la taula, però el dia 1 d'octubre estava aquí en aquesta mateixa sala i per allà a la porta. I em vaig bellugar per tots els col·legis de Tarragona. I efectivament, el tema de les estructures d'estat es va plantejar per part del govern d'una forma legal i d'una forma que fos pacífica, allò de la transició de la llei a la llei. I, evidentment, no estava preparat en absolut per cap mena d'acció violenta. Fins i tot comptant amb la possibilitat de mobilització de la gent, amb possibilitat de molta mobilització de la gent, de cap manera estava pensada ni prevista una acció violenta. I, a més, aquest procés que ha començat des del carrer no es pot plantejar en cap moment per vies que no siguin estrictament democràtiques i pacífiques. Que això és més llarg, sí, però la república que volem de cap de les maneres no pot sorgir, i insisteixo, per imperatiu ètic, per voluntat de forma naixement, que no sigui pacíficament i democràticament. I això efectivament porta el camí més llarg, però porta precisament el camí de persistir democràticament, i és el que et permet anar aconseguint majories cada vegada més amples. La pressió per la independència, per assolir un estat propi, vindrà precisament d'anar posant cada vegada més en tensió les costures de l'estat, precisament en la part que l'estat no pot oferir, que és el benestar de la ciutadania. I posar precisament en contraposició el que es vol construir des d'aquí a Catalunya amb el que ofereix l'estat, que efectivament no només ofereix porres i en canvi no ofereix inversions en infraestructures, no ofereix finançament, no ofereix absolutament res. Per tant, és l'única via per la que es pot plantejar amb el que deia abans i també amb efectivitat. En relació al tema d'Europa, s'ha d'entendre en l'àmbit en què es belluguem. La Unió Europea és un club d'estats, és una unió d'estats. I per tant, els membres dels clubs, entre ells, no es molesten. Això d'entrada. Ara bé, pensem una cosa, que a nivell de Unió Europea, i efectivament aquí coincideix amb la distinció, no és el mateix la Unió Europea, que és una determinada entitat, que Europa en general. Pensem que l'OSCE, el Consell d'Europa, hi ha 52 estats, per tant molt més ampli que la Unió Europea, i pensem també que el Consell d'Europa, en relació a l'actuació d'Espanya de l'1 d'octubre, hi va haver una condemna pràcticament unànime, només van recolzar Espanya, Turquia i Sèrbia,
És a dir, que situem cada cosa al seu lloc. Pensem que per Europa, per la Unió Europea, no va existir un problema, en el sentit que ells entenen un problema, és a dir, una cosa que els pot afectar i perjudicar fins a l'1 d'octubre, fins que va aparèixer la violència i a partir d'allí comença la incertesa. Pensem que Europa havia passat altres processos, per exemple, el d'Escòcia, en què es va votar sobre la independència i no va portar aquest tipus de problemes perquè allà es resolia pactadament. I precisament això és el que hem d'intentar utilitzar. Evidentment l'Estat ha ensenyat la cara que és capaç d'utilitzar la violència. I Europa també s'ha apuntat a això. La Unió Europea també s'ha apuntat. Pensem que el que passa és que els moviments a nivell internacional són d'entrada molt soterrats i molt més lents a llarg termini. Però pensem en dues coses. Una, abans de la declaració d'independència surt el Tusk dient directament al president Puigdemont que no fes la declaració d'independència. El qual vol dir una primera cosa, des del moment que demana que no faci una cosa és que reconeixia que tenia dret a fer-la. Una altra cosa és que l'insistien que es fes de forma pactada. I dos, i també el senyor Tusk, feta la declaració d'independència el 27 d'octubre, el primer que diu és un requeriment a l'Estat espanyol de que no actuï amb violència davant d'allò. Per tant, nosaltres, primer en força democràtica, de que es vegi que la independència és de forma reiterada i democràtica i pacífica volguda pel poble de Catalunya, per després precisament pressionar Europa a exigir una solució a nivell d'Escòcia. Perquè qualsevol cosa que generi inestabilitat, que afecti els seus interessos, és precisament la força que podem tenir. Que és un camí més llarg termini? Sí, però és un camí possible i efectiu. El de la violència només ens conduiria a la derrota. I el de violència tampoc no pot ser de cap de les maneres de la forma que volem que neixi una república catalana. Intentaré ser més breu, només agafant la idea una mica de la Unió dels, la Unió Europea i aquest club d'estats, d'alguna manera jo tinc la sensació que les eleccions del 21 de desembre són la sortida menys dramàtica i menys dolorosa que ha trobat Europa per un dels socis que té, per un dels membres del club que no els agrada el que fa. És a dir, a Europa no li agrada que Espanya pegui a la gent i no li agrada que empresoni els seus líders polítics, evidentment que no, però com que són un club d'estats, doncs tampoc no es poden permetre atacar directament a un dels seus membres. En aquest sentit, l'Eusebi em sembla que deia, és la data més propera per convocar unes eleccions, el 21 de desembre, abans de Nadal. Han corregut molt a convocar aquestes eleccions. Jo havia arribat a sentir que parlàvem de 6 mesos d'aplicació de l'article 155. Es va dir que això aniria per llarg. Han corregut molt a convocar aquestes eleccions. Per tant, jo tinc la sensació que algú els apreta perquè convoquin aquestes eleccions. Ara, que es pugui dir obertament, que es pugui dir clarament que és per aquí, no. Per tant, és molt important que el resultat que surti d'aquestes eleccions refermi una mica el nostre missatge, no? D'altra banda, tampoc no sé si tenen capacitat per teledirigir Catalunya des de Madrid durant gaire temps més i seguir aplicant l'article 155, parlàvem fins quan. És a dir, no poden provocar una paràlisi del país d'una de les regions, per dir-ho d'alguna manera, que aporten més a l'economia de l'Estat espanyol. No ens poden tenir parats. No poden permetre-s'ho, vull dir que no poden allargar gaire aquest 155 perquè bueno, el país ha de continuar, per tant no s'ho poden permetre. I pel que fa al govern executiu, al govern legítim, si jo tingués una vareta màgica, demà tornaria a restituir la situació que teníem abans dels empresonaments i per tant continuaríem amb el president, el vicepresident i els consellers que teníem. Però també hem de preveure la realitat i hem de saber que, per exemple, nosaltres ara estem fent una campanya on avui hi havia 6 forats perquè faltaven 6 persones que haurien d'estar fent campanya i haurien d'estar demanant el vot a la gent i haurien d'estar explicant quin projecte de país tenim i què farem a partir del 22 de desembre si tenim l'oportunitat de guanyar i aquest era el repte.
i ens encantaria poder-ho fer així, però és que eren, eren sis espais buits. I per tant, hi ha d'haver algú que mentre la situació és la que és, que no ens agrada, que és injusta i que treballarem i ens hi deixarem la pell per restituir aquesta situació, sobretot perquè les persones que estan a la presó en puguin sortir, doncs mentrestant necessitem una alternativa i aquesta alternativa és el govern executiu i aquesta és la dualitat. Govern executiu, govern legítim, seria una mica la fórmula que creiem que ara mateix és l'opció més realista per mirar endavant. Sí, si us sembla bé, són les 9 i 12, donem pas a les tres preguntes que han demanat i ho tanquem. A no ser que vulgueu continuar. Pobres, no els hi volem tant de mal. No, bé, a veure, fem pas a les tres. Bueno, jo em penso que per poder tirar endavant cap a la República hi hauríem de tindre uns resultats amplis. I ampli entenc jo per damunt d'un 60% entre vosaltres tres. El cas de, me penso que era Montenegro, que va convèncer Europa que amb un 60% li van donar la independència. Llavors, i a part d'això, que hi hagi un reconeixement d'Europa. Jo crec que és fonamental que Europa ens reconegui. Si no, no hi ha res a fer. Cas de que aquest percentatge ampli no es aconsegueixi, que estiguéssim com estem ara amb un 48, 49, o l'altre discuteixen que si un 51 i tal, hi ha alguna tercera via? Perquè alguna cosa s'haurà de fer. I en quant al president, jo crec que si es fan unes eleccions, la llista més votada té que ser el que sigui president. Jo ho sento per Puigdemont si surt Esquerra Republicana, però és aquest el meu criteri. Gràcies. És que durant tot el rato heu estat fent una enumeració dels fets, de què hem fallat, de que les estructures teníem organitzat, les lleis que ens han suspès. O sigui, tot el rato ens esteu dient el que almenys la gent que estem aquí, jo penso que majoritàriament ja en teníem consciència. I llavors resulta que, almenys jo personalment, tinc la sensació de que entenc, que ningú vulgui tindre sobre la seva consciència determinades coses. Però és que hi va haver un moment que hi va haver un empoderament del poble. Ens el vau reclamar sempre i en el moment que hi és, no estic dient que els hi tremolessin les cames, però no van confiar en el poble. Llavors, la meva pregunta és, molt bé, a partir del dia 22 guanya majoritàriament els partidaris de la independència, per fer què? Perquè no ho heu dit. Heu dit, si restaurarem, no sé què, ells han de sortir, estarem davant del mateix estat, davant de les mateixes lleis suspeses pel Tribunal Constitucional, per molt que el Parlament, que ja no existe, que ja han dissolt, i el Parlament que pugui sortir en aquestes properes eleccions, ho vulguin fer. Tindrem el mateix estat, tindrem les mateixes traves. Sabem com són, ja ho heu deixat ben clar, però ells també saben com hem preparat nosaltres les estructures d'estat. Hem de fer estructures per garantir el territori. Com? No, és que no, clar, no era només tindre un control de la gent, hi ha unes estructures que ho sabi, no ho dic despectivament, ho dic en el que has dit, no? I jo ja m'ho crec, de poders polítics, de tot, molt bé, vale? Però el dia 22 són els que ja hi havien i estarem en la mateixa situació. Què farem llavors? I estic convençuda que guanyarem, Estic convençuda que guanyarem i crec que hem de guanyar i hem de treballar tots perquè siguem més igual si és un 51. Si som un més, som majoria. I ja està, i ho hem de tirar endavant. Però com ho teniu previst tirar endavant? Perquè estarem igual, Estarem igual que el dia 20. Mira, ara jo
Ja que no hi ha més preguntes, seria l'última, me faig un privilegi. Sí, m'agafo un petit privilegi. Soc atípic, no em coneixes. Fem una taula rodona, es fan preguntes per cotxar. A vosaltres us va bé perquè cotxeu l'opinió de la gent del carrer, no? I de cara a aplicar les vostres polítiques, això es va bé. Llavors, jo us vull explicar una mica des d'ANC, perquè, bé, el Xavi coneix bé, es coneix el territori, Regió 4, que Regió 4 està compresa per Baix Camp, el Priorat, el Camp i el Tarragonès. És una extensió bastant àmplia i aquests dies hem estat debatent de què hem de fer, com ho hem de plantejar, perquè a vegades la gent ens diu que estem aturats, cosa que no és cert, passa que sí que ens hem de resituar, com s'han tingut que resituar els partits. I llavors jo faig, bueno, vull fer una mica a el que han dit ells, i jo aprofito perquè va molt amb la línia de el que acaba de dir ella. Vull dir, se va fer una molt bona feina per part del Parlament, se va fer molt bona feina, vam arribar a un 1 d'octubre que estic segur que la majoria dels que esteu aquí no es pensàveu que votaríem. Una setmana abans la majoria dels que estàveu aquí no pensàveu que votaríeu i vau votar per dues coses. Una, perquè va haver un treball molt ben fet des de govern, des d'entitats, per la part que es toca també, i després va haver una cosa màgica, no?, que va ser l'empoderament de la gent, que es va estar disposada a defensar aquesta votació amb el seu cos, el que estava dient la Joana ara. M'estic ara sense veu. Llavors, nosaltres l'altre dia es vam reunir per intentar treure unes conclusions. No s'equivoquem, no són unes conclusions ben verites d'ANC, són unes conclusions que des de la nostra regió com a assemblea volem traslladar al secretariat nacional perquè es debatin i s'incorporin. Però us les faig arribar perquè eren bastantes territorials, entre elles de molt grans, i va haver unanimitat en les conclusions. Vull dir, no critiquem a ningú, hi ha una gent que està empresonada, altres a l'exili, vull dir, les seues vides han canviat per sempre més, ni que surtin demà, ja no seran els mateixos, no crec que ho puguin ser, tot el nostre reconeixement, no podem criticar això. I ara treballarem perquè entre els tres partits traigueu una majoria absolutíssima, que superem aquesta barrera del 50% de vots, seria fantàstic, ho hem de fer, que ningú ho dubti, vull dir, és que estem veient, vull dir, ara sí que tenim un veritable mirall del que pot passar si perdem, perquè ho estem mirant. I llavors tenim que canviar aquesta pantalla, perquè si ara és dura, quan guanyin ells seria inimaginable. Però això no passarà. I el que hem de mirar és de passar del 50%. Però les conclusions que nosaltres volem passar al secretariat nacional i que s'apliquin és que els donarem tot el suport. I no estem parlant com a assemblea oficial, estem parlant com unes idees. Vull que quedi clar. Però us demanem, bueno, evidentment, la defensa dels presos polítics. Us demanem que no ens feu servir d'excusa aquesta vegada. Confieu en el poble. Aquesta vegada no marxem de plaça Sant Jaume. Aquesta vegada no ho fem. No demanem tempos, no entrarem en les velocitats, el mínim de temps possible,
però no ens encasillem. Ja sabem que és una tasca molt difícil. Tenim un enemic molt gran. No us podem demanar el 22. No. No us demanem tempos, però sí de termini. I sí que el missatge sigui clar cap a aquesta cosa. Volem anul·lar el 155 i no permetre que ens lo tornin a implantar. Amb pacifisme, perquè no volem confondre el que és violència. Considereu que l'1 d'octubre no va haver violència per part nostra. Per part nostra. Però nosaltres sempre ens mourem en la idea que hem tingut de ser un poble pacífic. Però això no vol dir marxar, això vol dir resistir. En la qual cosa us demanem això, demanem que tingueu confiança, no siguem l'eina, no siguem el motiu de, aquesta vegada, que no siguem el motiu per tirar-nos enrere. Us demanem això, que implementem la república el més aviat possible i la mantinguem. No us demanem tempos, demanem que es faci. Demanem no ser l'excusa, demanem la llibertat dels nostres presos i sort i un agraïment. És perquè abans ho he dit també ells tres, així que parlàvem en petit comitè, el seu paper mereix un reconeixement molt gran, és un aplaudiment. Avui en dia entrar en política, ficar-se davant d'unes llistes amb l'estat que tenim espanyol al davant, és molt honorable, perquè me penso que aquí, i la Laia no es presenta com a diputada, però està també amb el seu lloc de risc. Vull dir, aquí no crec que avui en dia hi hagi un polític de partit independentista que estigui per la menjadora, que dèiem abans, no? Vull dir, perquè aquí estàvem per perdre-ho tot en un moment donat, perquè se ho estan jugant tot. I això és un reconeixement que li s'hauríeu de fer. I només això, no és un posicionament oficial de l'Assemblea, però us he de dir que des de Regió 4 és un pensament unànim. Jo només una resposta a la companya: amb el poble, confiança absoluta, confiança cega. Amb qui no confiem és amb l'estat espanyol, que quedi clar, que de qui desconfiem no és del poble en absolut. Vull dir que en absolut, confiança cega amb el poble, que de fet és el poble qui ens ha portat fins aquí. I pel que fa al que farem, és a dir, és l'estat espanyol qui obliga a convocar aquestes eleccions el 21 de desembre. Per tant, serà l'estat espanyol qui estarà obligat a com a mínim, a escoltar el resultat d'aquestes eleccions. Jo no crec que tornem al mateix escenari del que partíem. Si ens obliguen a convocar unes eleccions i torna a guanyar una majoria independentista, alguna cosa hauran de fer. S'hauran de seure a la taula. Ho comentava l'Eusebi, el problema català, per dir-ho d'alguna manera, es posa al tauler europeu a partir de l'1 d'octubre i a partir d'aquí ens fem visibles. Ingenuïtat, i llavors el govern espanyol com podrà justificar davant els que els han obligat a convocar aquestes eleccions? Perquè és que ells no tenien interès a convocar aquestes eleccions. És l'arma que tenim. La nostra arma és la força de la gent i els vots i la democràcia. I el 21 de desembre és la nostra força i tota la força i tots els esforços els hem d'abocar aquí. No en tenim d'altre, no tenim un estat al darrere, no tenim aquesta força, però sí que en tenim una de molt clara i és la força de la gent. I hem demostrat que quan hi som tots i que quan el poble treballa unit i quan utilitzem la intel·ligència col·lectiva som capaços de fer coses com l'1 d'octubre. No havíem de votar l'1 d'octubre, no hi havia d'haver urnes i no hi havia d'haver paperetes. I l'1 d'octubre vam votar i vam poder expressar la nostra voluntat com a poble. Per tant, jo no estic convençuda que si el 21 de desembre guanyem les eleccions, que és el que ens hem de posar al cap, a partir d'aquí comencem a parlar.
precisament perquè la principal força que tenim és la gent, trobo que les conclusions d'ANC Regió 4 són meravelloses i tant de bo se les faci seva al conjunt de l'ANC. I jo, si m'ho permeteu, hi afegiria no només la defensa dels presos, de l'alliberament dels presos polítics, la lluita contra el 155, i que no fem servir la gent d'excusa, o que no, jo no diria, no ho diria d'aquesta manera, sinó que no faria un excés de tutela, no faria, no cauria en una altra vegada amb aquest paternalisme, amb aquesta sobreprotecció, i afegiria la demanda de transparència i claredat. És a dir, jo crec que la pregunta que formulaven, que formulàveu vosaltres, no? De dir, bueno, i què passa si no tenim, si només tenim un 50%, un 51%, hi haurà una tercera via, a partir de quin percentatge això és vàlid? Això s'ha de deixar clar. Per nosaltres, si guanyem les eleccions, fem avançar la república. No entrem en històries de percentatges, perquè no estem en una situació normal. Tenim gent a la presó, gent a l'exili, tenim un 155, no només això, sinó que tenim una onada repressiva sense precedents en les darreres dècades a nivell de base, és a dir, tenim la punta de l'iceberg, que són els presos polítics. Però sabeu la mà de gent que està sent multada ara mateix? I una cosa és que t'arriguin uns cops, que fa mal, i que t'han de posar punts. Però l'altra és que t'embarguin comptes. Per tant, no estem en una situació normal i nosaltres en cap cas entrarem a dir si un 60%, si un no sé què, no. Si guanyen les eleccions, tirem en mal la república. Després, l'altra pregunta fonamental, el 22 de desembre què? Si tindrem al davant el mateix estat repressor, si tindrem al davant la mateixa Unió Europea que només ens ha mirat quan hem estat disposades a partir-nos la cara, a que ens la partissin, exacte. Quan hem estat disposats a batallar, batallar de manera no violenta, perquè això recordem-ho, vull dir, plantar cara també pot fer-se de manera no violenta, vull dir, el que no pot ser és que caiguem nosaltres en el propi parany de dir, com que no volem que ens mostrin com un poble violent, no hem de fer res. No, nosaltres no som els violents, són ells els que estan utilitzant les porres, són ells els que estan judicialitzant la política, són aquesta gent el que està fent una persecució cap a nosaltres. I si en alguns llocs hi ha hagut punxades de cotxe, trencament de vidres de cotxe, trencament de vidres de balcons de gent perquè portaven estelades, és per part d'aquesta gent, no per part nostra. I això tinguem-ho clar, vull dir, deixem de tenir por a que ens mostri com a violents, vull dir, jo crec que ha quedat claríssim. I en aquest sentit trobo que s'ha de ser molt clar en quant al full de ruta. Per nosaltres la principal estructura d'estat és la gent, però precisament per això pensem que no pot tornar a passar el mateix que va passar l'altra vegada. Vull dir, estem totalment d'acord, ara ja sabem què és el que hi ha al davant. Ara ja sabem què és el que hi ha al davant. Per tant, si hi ha amenaces de violència, s'expliquen. Es fan públiques en el moment que hi ha aquestes amenaces i que la gent decideixi què vol fer. I en aquest sentit, i acabo, hi ha altres qüestions que són fonamentals per nosaltres. Fer avançar la república vol dir, com deia abans, tenint en compte que un país privatitzat és carn de canó del xantatge empresarial, hem d'apostar per intentar tenir el màxim control del que és el país. I això què vol dir? Doncs vol dir creació d'un poder financer propi, banca pública. Comencem a parlar de banca pública i que no ens facin xantatge a les entitats financeres. Comencem a parlar de la nacionalització de l'energia, dels recursos naturals. Comencem a parlar de la recuperació i la titularitat de tot el que són les infraestructures, autopistes, xarxa ferroviària, port, aeroport. Comencem a parlar de serveis públics, 100% públics, o comencem a parlar de sobirania alimentària i del que és el foment del teixit del sector primari i de la pagesia, per exemple. Per nosaltres això és el que hem de fer, perquè si no tornem a estar en les mateixes de sempre. Quina força tenim nosaltres? Cap ni una. O anem avançant cap a aquest control del país, o per nosaltres reproduirem la situació que hem tingut. M'havia oblidat un altre punt que de les conclusions. Unilateralitat, no l'abandonem. No es pot deixar cap opció. No podem abandonar la unilateralitat. Desitjable l'altre, 100%, clar que sí. Però no abandonar-la. Un moment, encara no. Subscric totalment el que ha dit l'ANC, perquè jo sóc soci de l'ANC, i subscric totalment el que ha dit, i aquest és el programa. En relació al que comentaves tu, vull tornar a recordar-lo del 3 d'octubre.
Parlem ara aquí de si un 50 o un 51%. No oblidem una cosa. No oblidem una cosa. Tota la gent que legítimament en aquest país no és partidària a la independència. Per tirar endavant exitosament un procés d'independència en què la força única, principal i fonamental ha de ser la ciutadania, les majories han de ser amples i no es pot fer amb un gran percentatge de la població en contra. Per tant, però, pues s'ha d'ampliar la majoria, s'ha de convèncer com, amb acció de govern que posi en evidència que el que abans es deia, el 155 s'aplica contra tots els catalans, no contra els independentistes. I certament, per part d'Espanya, per part dels unionistes, han hagut de recórrer el discurs identitari, estrictament el discurs identitari. I precisament aquí és feina nostra intentar convèncer. Doncs sí, és més lent, però s'ha de convèncer. S'ha de convèncer com? Amb acció de govern que posi en evidència les limitacions de l'Estat que es fan en perjudici a la gent i per tant de la gent que legítimament se sent espanyola, només faltaria, però que els tracten com a catalans. Però aquests legítimament se senten espanyols i jo els he de respectar i ha d'haver una àmplia majoria dels que pensen com jo legítimament. I nosaltres no tenim el mateix pes? No, no tenim el mateix pes perquè no controlem el poder. Ells, en canvi, sí que controlen el poder. A veure, diguem les coses com són. No fem màgia. A mi també m'agradaria tenir un 51%, tornar a votar al Parlament i que siguem independents, però això no funciona així. He parlat de que les coses han de ser efectives. I per ser efectives passa per ampliar majories i acció de govern que convenci de la realitat que es pot construir a Catalunya i, en canvi, la misèria que ofereix Espanya. I això no és immediat. Però només ampliant-ho d'aquesta manera, pacíficament i democràticament, se'n sortirem. Ara bé, requereix, i és imprescindible a la gent, per tornar a fer sentir constantment la veu independentista al carrer i fer-la sentir com sempre l'han fet a sentir, pacíficament i modèlicament. Fins i tot amb accions, evidentment, de protesta que, sense traspassar en absolut la ratlla de la violència, posin de manifest la anormalitat en la que estem, perquè estem en una absoluta anormalitat. I aquesta absoluta anormalitat hem de ser capaços de fer-la veure als que ells no ho saben, però també la pateixen. O sigui, hem de poder. Una pregunta. A raó del que dius, ara fa un moment acaba el ple de l'Hospitalet de Llobregat, Esquerra ha presentat una moció sobre Som Escola i li han topat Ciutadans, PSC i PP. Jo pregunto als tres, sabeu què teniu davant? La classe de societat que teniu davant? Ho sabem. Ho sabem tots. I no s'ha tocat a tot el vespre, eh? Sabem l'estat que hi ha davant i sabem la societat que hi ha davant perquè sou vosaltres. Som nosaltres. Som nosaltres. Ella està fent política municipal, però com totes les de la CUP, és temporal. La Raquel fins ara no s'havia ficat en política. I el dia 1 d'octubre estava aquí. Però estava aquí planejant com defensar les urnes juntament amb el jovent del poble, amb l'Agustí, amb l'alcalde, amb el Joan, amb el Sergi, amb el Francesc. Per tant, és continuar exactament la mateixa tasca. I tant que sabem el poble que tenim. I és precisament per aquest poble que tenim que al final ho aconseguirem, que el que vam votar l'1 d'octubre, que volem un estat independent en forma república, ho acabarem aconseguint.